El primer reforç de l'Atlètic Balears en aquest mercat d'hivern ja és a Mallorca. El davanter provinent del Mérida, Hugo Díaz, avui ja s'ha deixat veure a Son Malferit. I aquí el teniu, amb el director esportiu del club, Patrick Messou, que li ha ensenyat les instal·lacions. Després, el nou futbolista blanc i blau ha presenciat part de l'entrenament i ha saludat alguns dels seus nous companys. Precisament avui l'equip blanc i blau ha tornat a la feina després de les festes de Nadal. Un entrenament en què el tècnic Horacio Melgarejo ha completat el grup amb jugadors del filial per la gran quantitat de baixes. L'entrenador argentí no ha pogut comptar amb el porter Carl Claus i ni amb el defensa Manu Ferrando, que tenen un dia més de permís per no entrenar-se. Tampoc no s'han exercitat Gerard Oliva, Guillem Vallori i José Ruiz del Amo, tots ells amb molèsties. S'espera que tots ells estiguin a punt per jugar contra el Villarreal B. Intentar agafar la forma i, bueno, sí que cal que t'acostes per entrenar, pues, agafar ritme d'entrenament que havia deixat durant un parell de dies, però bueno, ara estem centrats al 100% amb el Villarreal i, bueno, intentar agafar el més ràpid possible la forma física per afrontar els partits de la millor manera. El passat, pues, ja ha passat, sí que és veritat que hem de tenir en compte, pues, els errors que hem fet, intentar rectificar i començar aquesta segona volta, pues, amb moltes ganes i intentar, pues, pujar per amunt.